En Guàrdia. Les batalles, les aventures, les heroïcitats de la història de Catalunya. En Guàrdia, amb Enric Calpena. El Tribunal de la Inquisició es recorda a hores d'ara com una institució similar al que seria una policia religiosa, disposada a mantenir a qualsevol preu l'ortodòxia dels cristians. En part va ser això, però sota el regnat de Ferran II, a més, es va convertir en un instrument terrible del poder del monarca. L'Inquisició n'hi havia des del segle XIII, però la Corona d'Aragó, malgrat que no era ni molt menys una germaneta de la caritat, mai havia estat una institució especialment destacada. Ferran II, casat amb Isabel de Castella i ell mateix de família castellana, volia que la Inquisició aragonesa fos com la castellana, molt lligada a la corona i, per tant, un instrument de l'Estat. Ferran se'n va sortir, entre altres coses perquè Catalunya sortia aleshores d'una terrible guerra civil que de fet encara revifaria durant el regnat del nou monarca. La resistència de les autoritats del Principat davant de la reforma de la institució només va aconseguir retardar el seu establiment durant 3 anys. El 1487 es va instal·lar a Barcelona la mateixa Inquisició que des de feia 9 anys ja exercia els seus poders a Castella. La nova Inquisició, al Sant Ofici, no era respectuosa, com la Inquisició tradicional, amb les garanties processals reconegudes per les Constitucions de Catalunya. A més, ja des del primer moment, el Tribunal fou un instrument de castellanització del Principat i mai no seria ben acceptat per les autoritats catalanes. I mentre la Inquisició de Ferran II donava els seus primers passos dirigida pel gran inquisidor Tomàs de Torquemada, milers de conversos fugien de Catalunya, espantats per les tortures, execucions i humiliacions que el Sant Ofici dictava. Milers de persones van marxar, precedint l'expulsió que de moriscos i jueus Ferran dictaminaria uns anys després. En Guàrdia, amb Enric Calpena. A Catalunya Ràdio. I com sempre amb nosaltres, l'assessor principal d'aquest programa, el doctor Oriol Junqueras, benvingut. Moltes gràcies. Veig que la Inquisició ja havia començat abans de l'època de Ferran II. Aquesta Inquisició d'en Torquemada, que tant ha sortit, ja n'hi havia d'abans. I va durar més temps, imagino. Sí, la Inquisició és una institució de llarga durada, potser, segons com es contés, de més d'un mil·lenni, diguem-ne. És a dir, el primer model d'Inquisició, Inquisitio vol dir investigació, i per tant Inquisició vol dir una investigació. Tradicionalment aquesta Inquisitio es havia fet des dels bisbats, és a dir, quan un bisbat necessitava investigar alguna cosa, creia que hi havia algun problema, doncs iniciava un procés d'inquisició, de preguntar. Això havia funcionat durant els segles de l'edat mitjana central, i la primera vegada que s'institucionalitza una mena de gran organització centralitzada sota el control papal fonamentalment, etc., es produirà per perseguir en els càtars, en els albigesos. Aquesta història de segle XII, no? Això segle XII-XIII, sí. Finals del XII, principis del XIII, quan a Occitània apareix aquest grup religiós, els càtars, els albigesos, que tenen moltes vinculacions, evidentment, amb la història de Catalunya, per la mort del pare de Jaume I a la batalla de Muret, etc. I llavors es crea una organització que ja té una voluntat allò internacional, diguem-ne, de controlar molts espais, que es dedicarà a perseguir en els càtars, fonamentalment. Això és la Inquisició inicial. Això és la Inquisició, el segon model d'Inquisició. És a dir, la primera Inquisició era la que cada bisbat, quan tenia un problema, s'organitzava un procés d'investigació. Aquest procés d'investigació, llavors, tendeix a organitzar-se en una institució d'abast europeu, d'abast de la cristiandat, que servirà per perseguir els càtars i que estarà en bona mesura controlada per una nova organització religiosa que són els dominics, Santo Domingo de Guzmán, que apareixen en aquella època i que es dedicaran fonamentalment a la persecució dels càtars. Llavors, aquesta institució anirà funcionant, quan hagi acabat amb els càtars, anirà fent alguna cosa, però no serà a partir d'aquell moment, o sigui, després de perseguir els càtars, no serà una institució especialment violenta ni sanguinària, ni tindrà un pes especialment gran, almenys en els territoris de la corona catalano-aragonesa. Ara bé, uns segles després, és a dir, arribem al segle XV,
els reis catòlics, Isabel i Ferran, o Ferran i Isabel, doncs pensen en la creació d'un tribunal, que ha de ser un tribunal religiós, però que ha de ser també un tribunal polític. Això és la Inquisició moderna, o Inquisició espanyola, que no s'ha de confondre amb la Inquisició anterior, que és aquesta Inquisició romana, papal o pontifícia, d'acord? La Inquisició moderna o espanyola, la dels reis catòlics, per entendre, té una forta vocació de tribunal polític, d'instrument polític. Instrument polític posat al servei de la corona, posat al servei dels reis catòlics i dels seus successors, i que el que pretén és crear un òrgan jurídic, un òrgan judicial, que sigui comú als regnes de la monarquia catòlica, és a dir, als regnes d'aquesta monarquia hispànica. Per què és tan important la Inquisició pels monarques? Perquè la unió dinàstica entre Catalunya-Aragó per un cantó i la corona de Castella per un altre és una unió fonamentalment dinàstica. No és una unió fiscal, no és una unió sovint militar, és a dir, els territoris de la corona... Sí, només és el fet que s'han casat. S'han casat i llavors... Els dos reis de les respectives corones. Ja està. I que pot ser que tinguin un hereu comú o no, però i que poden, evidentment, deuen mancomunar part de la seva política exterior, etc. Part. Però, per exemple... És una aliança molt intensa, diguéssim. Sí, molt intensa. Però, en canvi, Catalunya, per posar un exemple, o el País Valencià, els regnes de la Corona d'Aragó, doncs conserven la seva sobirania fiscal, és a dir, els impostos són diferents, que els de Castella no té res a veure. El sistema monetari és diferent. El sistema de reclutament de tropes és diferent. A Catalunya, els catalans no poden ser obligats a anar a la guerra a favor del seu rei fora del seu propi territori per la Constitució Princeps Nanque. Per tant, el nivell de sobirania que conserven cada un d'aquests antics estats és molt gran. Llavors, què tenen en comú tots aquests regnes? Tenen en comú la figura del monarca i poca cosa més. Llavors, els monarques pensen en la creació d'un tribunal que sigui religiós, que tingui un aval religiós, però que tingui una funció política, perquè és potser l'únic instrument de centralització que tenen. És a dir, crear un tribunal centralitzat, en el principi sota el control d'aquest famós Torquemada, nom que fa moltíssima por encara ara, no? I que arreu d'Europa... Quin nom, Sí, el nom ja fa la cosa en aquest cas, no? I que a Europa ha alimentat durant segles la llegenda negra espanyola, la llegenda negra de la crueltat i de la brutalitat, de l'antiraó, de l'anticoneixement, de l'anticiència, etc. Doncs és un tribunal que més que aquesta funció religiosa, que també la té, és un instrument de centralització política. És a dir, els reis disposen d'una institució centralitzada que controla des del centre, des de prop de la cort, doncs tots els territoris de la corona, o bona part de tots els territoris de la corona, perquè hi ha alguna excepció. Per exemple, quan es arribi a Nàpols i coses per l'estil, doncs aquí no la podran imposar perquè el papa de Roma, que està allà al costat, dirà, no, home, no, si aquí ja hi soc jo, ara no, vosaltres no em vingueu aquí a tabalar a mi, etc. No? Per tant, amb alguna excepció, però és un tribunal polític que està tot arreu. Molt bé, aquesta és la Inquisició espanyola o moderna, d'acord? Llavors això funcionarà i funcionarà durant molt de temps. Serà suprimida en les Corts de Cadis de 1812. Caram. Per tant, durarà des de finals del segle XV fins a 1812. Llavors queda suprimida. Però, amb la restauració de Ferran VII la torna a imposar. Sí que li agradava. Li agradava molt la Inquisició i no la volia perdre de cap manera. I hi havia molta gent que estava contentíssima amb la Inquisició. Molta gent. Almenys una part, no? Ja sobretot dels que manaven, sobretot els que treballaven per la Inquisició, que esclar, que en cobraven, i la desaparició de la institució doncs els deixava sense... És com fer desaparèixer el Ministeri de Foment. La de gent que es quedaria a l'atur per culpa d'això, no? Més o menys això, sí. I llavors, doncs, torna a ser instaurada, torna a desaparèixer momentàniament durant 3 anys en el trienni liberal, la tornen a posar, i la desaparició definitiva de la Inquisició espanyola, de la Inquisició aquesta moderna, es produirà el 1833, amb la mort de Ferran VII. Per tant, des de finals del segle XV fins a 1833, que és la desaparició definitiva. Recordem que en aquell període hi ha milers de catalans alçats amb armes al crit de «Visca la Santa Inquisició». Per tant, la història, com sempre, és complexa, la institució canvia al llarg dels segles, són molts segles d'institució, etc. Per tant, aquesta és la fi de la Inquisició espanyola. Ens queda, però, explicar la fi de l'altra Inquisició, de la romana, que tenia el seu origen en el segle XII-XIII i que encara, de moment, almenys en aquest programa, no l'hem matada encara. Aquesta Inquisició sobreviurà, la romana, la pontifícia, sobreviurà fins a 1903, per tant, fins al segle XX.
tot just fa un segle que la Inquisició romana va desaparèixer. Desaparèixer del tot no, perquè el que van fer és transformar-la, li van canviar el nom. És evident que ara la Inquisició romana no crema gent allà a la plaça de Sant Pere de Roma, al costat de l'obelisc, etc. Més que pas perquè no hi cabrien, perquè la de turistes que hi ha... Exacte, faria molta pudor i els turistes no els agradaria. Gens convenient, no? Molt bé. Doncs la Inquisició romana el que va fer és canviar de nom. I continua existint amb nom canviat encara a principis del segle XXI. És la Congregació per la Doctrina de la Fe, que està presidida, almenys això fins a principis del segle XXI, pel cardenal Ratzinger. I és la congregació que està destinada a vetllar per la puresa, per l'ortodòxia precisament de la doctrina de la fe, que la doctrina de la fe catòlica doncs, no sigui alterada ni modificada, etc. Però ara sense cremar ningú. Ara no cremen, continuen fent allò, impartint penes, però no cremen a ningú. Avui hem convidat el catedràtic d'Història Moderna de la Universitat de Barcelona, el doctor Ernest Belenguer, que ja hem tingut el gust de tenir-lo en aquest programa en diverses ocasions, per parlar d'aquest període de la Inquisició, d'aquesta institució, sota Ferran II. De tota manera, la Inquisició, tal com comentava el professor Junqueras, ja havia tingut un pes important amb la Casa de Barcelona, o sigui, quan, per exemple, les grans pestes de mitjans del segle XIV, estem parlant d'un segle aproximadament abans que Ferran II, ja va tenir un pes contra els jueus, precisament. Sí, clar, i concretament a partir de 1391 hi ha problemes en els jueus, no només al Principat, sinó també al País Valencià i fins i tot a tota la Corona d'Aragó, evidentment. Però el pes que tingui la Inquisició de la Corona d'Aragó, per dir-ho d'alguna forma, no té res a veure amb el pes de la Inquisició creada per bula de Sist IV l'1 de novembre de 1478 a instàncies dels Reis Catòlics. El pes no té res a veure. És a dir, la Inquisició de la Casa de Barcelona, que m'ha dit, sí, està sotmesa a les lleis, furs, constitucions dels diversos territoris de la Corona d'Aragó. Sí. I malgrat que la porten els bisbes, no pot mai donar un pas fora de la legislació, perquè estem parlant d'una corona i d'uns territoris, diguem-ne, pactistes. I, conseqüentment, el rei està sotmès també a aquestes lleis. I, conseqüentment, també, la persona que cau en mans d'aquesta Inquisició té dret a la defensa, d'alguna forma. La Inquisició, a partir de 1478, que s'inicia a Sevilla en 1480, després de que dos arquebisbes castellans diguin a Isabel para un moment abans de posar-la realment en rigor, i a partir de 1480 entra a Sevilla, la primera, ja fora de la Corona d'Aragó, a la Corona de Castella, que després passa a València en 1482, que és la primera ciutat que arrossega la nova Inquisició, que de València passa a Saragossa, on maten els conversos que fan reunions i que fins i tot envien ambaixades a Roma per protestar aquesta nova Inquisició. Maten a un inquisidor, Pedro d'Arbues, que de Saragossa passa a Barcelona i finalment acaba a Mallorca, per assenyalar els territoris del Corona d'Aragó, diguem-ne, peninsulars i insulars més a prop. En 1488, que naturalment continuarà en els territoris italians, exceptuant Nàpols, que s'intenta en 1510-1511, però allí no ho aconsegueix Ferran el Catòlic. Aquesta, la Inquisició, diguem-ne, l'espanyola, per entendre'ns, la que jo podria dir, la de l'FBI, si va l'expressió de les dues corones, de la Corona de Castella i la Corona d'Aragó, és una Inquisició molt més dura. Miri, jo li donaré uns números que creu canten moltíssim. La Inquisició, la de la Casa de Barcelona, l'anterior, diguéssim, l'anterior, entre 1460 i 1467, això són 7 anys, té 13 penitenciats, que no morts, 13, diguem-ne, entre cometes delinqüents o condemnats, penitenciats, no cremats. Té un condemnat a mort i un absolt. En 7 anys, 15. Me va perdonar. La Inquisició posterior, entre 1484 i 1530, és a dir, en 46 anys, en té 2.354, dels quals relaxats, és a dir, cremats, són 754, relaxats en estàtua són 155,
penitenciats són 1.076, i absolts només 12. I fins i tot aquesta Inquisició va ser capaç de desenterrar a Blanquina March. Blanquina March era parenta familiar del poeta Ausiàs March i la mare del filòsof valencià Lluís Vives. La va desenterrar quan ja portava 20 anys morta per jutjar-la com a conversa que realment no era autènticament conversa, no era cristiana, i la varen jutjar morta. La varen condenar 20 anys després, varen cremar els seus ossos i així el patrimoni dels Vives passà una tercera part a la Inquisició i 2/3 parts a la monarquia. Si vol, jo continuo dient-li comparacions, però concretament ho dic perquè és que sé que hi ha gent en la historiografia actual que intenta absoldre o almenys suavir la Inquisició aquesta, la de 1478, que el propi papa en 1482 va fer marxa enrere i la va retirar i va suspendre la bula, i que els reis catòlics tornaven a insistir sobre ella, perquè la Inquisició aquesta, qui manava al final de tot, era monarquia, no tant el pontificat. El que passa és que Ferran II, quan en Barcelona, a València, a Aragó, se li va dir, cuidado, que això és antiforal, això és anticonstitucional, parlant de les constitucions catalanes, immediatament el rei va dir, no, si jo no estic parlant d'algo contra furs o lleis, jo estic parlant d'una cosa que és merament religiosa, i és anomenat aval religiós del pontificat. I el rei s'excusa dient, així no s'està infringint cap norma, cap fur o cap constitució. Perquè no té res a veure amb això. Només estem defensant el puritanisme o el purisme de la religió. Això és una falsedat. Una falsedat que ni tan sols Vicenç Vives, gran amant de Ferran II, logra d'alguna forma excusar-lo. El 7 de maig de 1486, Ferran havia ordenat al Consell de Cent que admetés els inquisidors castellans a Barcelona. El Consell, amb seny, va decidir escriure immediatament al monarca. El molt excel·lent lo senyor rei, Ferran II. Rebuda havem una lletra de la majestat vostra, amb la qual no significa que la Inquisició se farà en aquesta vostra ciutat, a la qual no responem. Com nosaltres sempre l'hem tenguda i tenim, gran i complida voluntat en obeir a vostra majestat. Com havem vist, l'excel·lència vostra inclinada en voler que dita Inquisició se faça. Volem fer-li saber que la notícia ha portat gran tristor, dolor i congoixa a nosaltres, consellers, i als ciutadans, que ja veuen Barcelona com una ciutat despoblada, destruïda i perduda, si dita Inquisició se feia. I dona major dolor que tantes suplicacions sues i tan justes no hagin estat ateses. Com a rei justíssimo, confiem que manarà a assegurar-nos justícia, observació de lleis, privilegis, constitucions i llibertats de la terra, per tal que els ànims dels pobles siguin reposats. I no cessarem de suplicar-la fins a tant haguem obtinguda de vostra gran altesa aquesta gràcia. El cor de vostra majestat està en mà de Déu, i aquell inclinarà tota benignitat i amor vers aquesta ciutat i vers nosaltres. Vostres humils súbdits i vassalls, que besant vostres mans humilment, s'encomanen amb vostra gràcia i mercè. Los consellers de Barcelona, a 30 de maig, any 1486. O sigui que pel que veig, els consellers de Cent, que suposo que manaven molt, no estaven gaire contents amb la decisió de la Inquisició. O sigui, ho veien claríssim. No és allò que els vingués una institució per sorpresa. Ho veien claríssim que allò no aniria bé. Sí, i no només el Consell de Cent de Barcelona, sinó també els diputats de la Generalitat de Catalunya, el capítol de canonges de la catedral, el bisbe de Barcelona, la Inquisició antiga, l'anterior, que no volia ser substituïda per aquesta Inquisició nova. És a dir, tothom estava en contra. Els cònsols de la Llotja de Mar, els mercaders, tothom es va expressar en contra de la instauració de la nova Inquisició i amb arguments molt contundents. Per exemple, el rei Ferran II intenta imposar la Inquisició aprofitant unes corts a Tarassona, convoca corts a Tarassona, i els catalans
es neguen a anar-hi, perquè diuen les Corts s'han de celebrar en territori català i unes Corts que se celebren fora de territori català són anticonstitucionals. I les institucions catalanes, amb el Consell de Cent al capdavant, doncs es mostren duríssimes amb això. I doncs nosaltres no hi anem, perquè això està fora de la Constitució, està fora del territori català, nosaltres no hi hem d'anar. O el rei ve a Catalunya i convoca les Corts, o bé nosaltres ens reunim pel nostre compte sense el rei, i per tant és un Parlament, una reunió dels braços, però llavors no hi ha donatiu pel rei. Aquí ningú paga res si el rei no ve a jugar. Per tant, les institucions es posen molt dures i intenten defensar-se tant com poden. La Llotja de Mar, per exemple, diu que si s'imposa la Inquisició, doncs la ciutat s'arruïnarà, la ciutat de Barcelona i amb ella el Principat de Catalunya, perquè els conversos doncs, tenen molts diners, perquè representen una part important de la població, perquè tenen molts negocis. Clar, són una xarxa molt potent, perquè de conversos o de jueus, les dues versions. Jueu és el que encara es manté fidel a l'ortodoxia jueva i convers és el que s'ha convertit al cristianisme, doncs representen una xarxa comercial molt potent en el Mediterrani. Per tant, les institucions s'hi oposen amb tota la fermesa del món, fins i tot a nivell polític de dir et recordem, monarca, que tu has jurat les constitucions de la terra i per tant, si aquesta institució, si la Inquisició viola aquestes constitucions, tu potser no seràs el rei legítim, no? I natural. I, per tant, hi ha una amenaça vetllada i és una amenaça que no és gens trivial perquè es produeix justament després de la Segona Guerra Civil i que ha vingut precedida per una guerra civil de 10 anys i per tant realment hi ha molta tensió. Els conversos què fan? Quan se n'assabenten que el rei ja vol instaurar la Inquisició castellana, diguéssim, o la Inquisició que ja s'ha instaurat a Castella, la vol instaurar també als territoris d'Aragó, es queden? Alguns se'n van? Què és el que passa? Els conversos fan moltes coses. En primer lloc, enviem una ambaixada a Roma, i a Roma hi ha conversos també, m'estic referint en l'entorn del mateix papa. Per tant, fan el que es diu a l'època monipodis, reunions també, estic parlant ara de Saragossa, però a tot arreu els conversos no se queden de braços creuats, intenten parar la Inquisició i òbviament aconsegueixen del papa el paron en 1482 i els conversos fins i tot a Catalunya, però en tota la resta també a València i a Saragossa fan senzillament que se carreguen a l'inquisidor enviat per Torquemada a Saragossa, Pedro de Arbues en 1485. Potser sigui el gran error, perquè aquí és on Ferran II s'agafa per fer el contraatac sobre Saragossa. A València hi ha també problemes. Els valencians envien ambaixades a Setenil, que és Granada, on està Ferran II en 1484 en la guerra de Granada, i envia un ambaixador dient-li que hi ha problemes, que nosaltres tenim greuges en les corts valencianes, al igual que catalanes o aragoneses, i aleshores el rei, per tota resposta és sí, que me digueu que teniu greuges, aleshores si cal suspenc les corts i fora greuges. És a dir, la resposta de Ferran II és absolutament total, contundent. No para per ningú lloc. Només salva aquells funcionaris seus que són conversos, que demostren que són conversos però que tenen molts diners i estan apoyant-lo en la seva política autoritària. M'estic referint al vicecanciller Alfons de la Cavalleria, que és l'agent que dona el cop d'estat sobre la ciutat de Saragossa en 1487, i ell és també un jurat, se diu en Saragossa o en València, que aquí consellers, al poder executiu de la ciutat, i salva Alfons de la Cavalleria o a Gabriel Sánchez, que és el tresorer reial de la monarquia. O sigui, però salva poca cosa més, el que els convé, òbviament. Però la resta dels conversos tenen que fugir, perdre els seus diners, i fins i tot el rei té una resposta claríssima que envia al seu cosí, que és virrei a Catalunya, dient que si l'economia es cau, que es caigui. Però aquí, abans de tot, està la introducció de la Inquisició. Estic parlant de 1487, en carta a Enric Fortuna. Però aquesta intransigència religiosa, diguem-ho així, en primera instància, que... Política. Sí, aquesta és la segona instància. Aquesta intransigència que revela el rei Ferran suposo que té una base evidentment religiosa, segur, però la part política, els conversos potser estaven organitzats políticament, representaven una força política que s'hi podia oposar.
el seu paper en la Guerra Civil havia estat contrari a Ferran, què havia passat? Perquè tingués aquesta tírria contra els conversos. No, és que Ferran jo no crec que tingui d'entrada una tírria contra els conversos. Vol imposar la Inquisició fonamentalment. Si la major part de funcionaris de Ferran són conversos, molts d'ells. És una excusa. Sí, o sigui, la tírria no. El que passa és que cal pensar que la Inquisició s'introdueix en 1478, però que almenys des de mitjans del segle XV ja n'hi ha problemes a Castella i també a la Corona d'Aragó en relació a un antisemitisme. Cuidado, se parla del segle XV com el segle dels temps de silenci a València. Després de 1391 dels atacs als jueus, que hi ha una sèrie de grans quantitats de gent que es converteix, que són conversos, aquests són temps de silenci i aquests van ocupant càrrecs, etc. Però cal pensar que no només és el rei, que hi ha grups també en el país que són antisemites, tant a Castella com a la Corona d'Aragó. I, per exemple, hi ha sempre l'excusa del nen que va ser crucificat en un divendres sant. I això és cap a 1450-60 i passa a Castella, però també es diu que ha passat a la Corona d'Aragó, com un precedent per justificar la Inquisició. A València, concretament, entre 1478 i 1483, fins en 1483, les autoritats valencianes són antisemites. I hi ha una frase claríssima que diuen: vos sou converts, no entrareu mai en consell. Caramba. Per tant, Ferran també té suports per entendre's en grups socials contraris a aquesta, diguem, intromissió, valga l'expressió entre cometes, de tota la majoria que per ser jueva estava marginada de càrrecs públics, que a partir de ser conversa ja primeries del segle XV entra i se fa en gran part dels càrrecs públics de la monarquia. El discurs antisemita era molt potent, diguem-ne, i sobretot després de les grans pestes del segle XIV. El 1391 a Barcelona es havia produït, a tota la península es havien produït pogroms, i el de Barcelona havia sigut especialment brutal, que havia portat a l'extermini de pràcticament tots els jueus que vivien a la ciutat de Barcelona, a més amb unes circumstàncies terribles, que és que molts d'aquests jueus, en un intent de convertir-se, es havien tancat a l'església de Sant Domènec, a la zona del Call de Barcelona, al costat del Palau de la Generalitat, per entendre'ns, mirant el Palau de la Generalitat des de la plaça de Sant Jaume a l'esquerra, tots aquells carrers es diuen del Call, etc. I havien entrat a dintre l'església i els havien degollat a dones, a nens, a tot el que havien trobat. Per tant, hi havia una tradició antisemita molt potent, molt potent. Aquesta tradició antisemita, per exemple, feia que a Barcelona els jueus no hi poguessin viure més de 3 dies. És a dir, si venia un jueu, no hi havia. I si venia... Era una visita. Sí, només un màxim de 3 dies. I a més, s'havia d'hostatjar forçosament. Jueus i musulmans s'havien d'hostatjar forçosament en l'hostal municipal. És a dir, tenien un lloc en el qual s'havien d'hostatjar aquests 3 dies. I a més, quan sortien al carrer, havien de sortir amb la senyal aquesta que després hem vist a les pel·lícules dels nazis de la Segona Guerra Mundial, amb una mena de senyal de color groc posada en el pit. Sí, o una rodona de color groc posada en el pit, a la banda esquerra del pit. Per tant, jueus, clar, n'hi havia molt pocs. Per tant, a més, la Inquisició no tenia com a objectiu caçar jueus, sinó que tenia com a objectiu vetllar per la fidelitat a la fe cristiana dels jueus conversos. És a dir, la Inquisició només anava pels conversos. Però si tu eres un jueu i sempre havies sigut jueu i mai havies dit que et converties al cristianisme, la Inquisició no et perseguia a tu. Et perseguiria algú altre, et perseguiria la gent a cops de pal o coses per l'estil. Però pensem que aquesta tradició antisemita s'ha mantingut viva fins al segle XX i segur que hi ha molta gent que ens escolta que quan eren petits o que els seus pares els poden explicar que sortien a matar jueus amb carraques, matar jueus en un sentit metafòric, evidentment, en el segle XX, però aquest tipus de tradicions es van mantenir durant molt de temps i en època franquista a les escoles explicaven repetidament als mestres d'aquella època això, el martiri del niñito Santo Domingo del Val que fue crucificado por los judíos i no sé quantes coses més. Per tant, aquest discurs sempre hi havia sigut. La Inquisició, doncs, perseguia conversos, però segurament era l'excusa religiosa, l'aval religiós, per un objectiu estrictament polític. De fet, a Mallorca encara queden els xuetes, no? És allò
A Catalunya realment com a grup social de pes o demogràficament de pes no n'hi ha, vull dir, són molt pocs realment, i suposo que arrenca tot aquest període absolutament fosc i terrible. A Catalunya van desaparèixer literalment, es van acabar, es van fugar tots, se'n van anar tant com van poder, i en el cas de Mallorca, doncs en canvi va continuar existint una comunitat judeu-conversa, els xuetes, durant molt de temps, i encara fins al segle XX... Que existeix ara amb més de 20 famílies que se fan bromes respecte a aquest tema. Ja. Els conversos que restaven a Catalunya eren el principal objectiu dels inquisidors, que a més acostumaven a parlar només la llengua del monarca. ¿Espera al Mesías? ¿O cree que ha venido o que vendrá para redimirle del cautiverio y llevarle a la tierra de provisión? No, juro per Déu nostre Senyor, que no espero l'arribada del Mesías. Jesús, el nostre Salvador, ja va venir i ens va redimir. Una vez, después de bautizado, ¿ha vuelto a profesar de nuevo la religión judaica expresamente? No, mai. Nunca, mi Señor. ¿Alguna vez ha dicho que la ley de Moisés es tan buena como la de Jesucristo para salvarles? Nunca. Mai a la vida he dit això. ¿Ha guardado la fiesta del sábado por honra de la ley de Moisés? ¿Ha usado camisa limpia y mejor vestido en sábado que en el resto de los días? No, senyor. Sempre em poso els meus millors vestits per anar a missa, els diumenges i otras fiestas de guardar. ¿Ha comido carne en los días de Cuaresma y otros prohibidos por la Santa Madre Iglesia sin tener necesidad de comerla, creyendo que podía practicarlo sin pecar? Mai, senyor. Sempre segueixo les pràctiques que manda la Santa Madre Iglesia. Pel que veig, els inquisidors parlaven en castellà. Sí, perquè fonamentalment els inquisidors eren gent de confiança de Torquemada, que era castellà. Era de Valladolid, em sembla. Sí, era de Valladolid. Com altres personatges. Insignes. Sí, exacte. I molt significats. Sí. Doncs, a veure, clar, ells... és un tribunal que, a més té una voluntat explícitament centralitzadora i, per tant, compleixen molt bé la seva feina. És veritat que els primers inquisidors nomenats per Torquemada per venir a Catalunya, aprofitant aquestes corts de Tarassona que abans citàvem de 1484, són dos catalans que es diuen, un es diu Guillem Caselles i l'altre té un cognom també amb unes ressonàncies terribles, Joan Franco. És que hi ha coses predestinades a la vida. Sí. I que em perdonin els Franco que em senten. Exacte, no? I a mi també, però en tot cas no deixa de ser... Bueno, bromes a part i curiositat al marge. I al marge d'aquests dos primers inquisidors, el que és cert és que sovint els inquisidors seran castellans i que a més tenen una actitud molt provocadora i a més que venen d'un país on ser inquisidor era un prestigi social extraordinari i en canvi arriben a un altre país, a un país estranger del qual no en parlen la llengua i que a més es troben amb un fort rebuig social i això els altera profundament, és a dir, clar, ells estan acostumats a que la gent els hi té por, que la gent els hi té respecte, que la gent els hi té admiració, que ells són un càrrec de prestigi i en canvi arriben aquí i pels carrers la gent els mira malament, els nens els hi fan bromes, fins i tot els nens passen pel costat i els escupen i coses per l'estil. I per tant, ocupar aquest càrrec sovint a Barcelona, a Catalunya, en territoris de la Corona d'Aragó, doncs és un desprestigi. I per tant aquesta gent ho viu fatal. Les institucions d'aquí els menyspreen, no els hi volen cedir lloc de preeminència a la catedral durant les misses, tenen disputes al voltant de la posició que han d'ocupar durant les processons, i es produeixen incidents entre canonges de la catedral de Barcelona que a cops de colze treuen a l'inquisidor i el foten a darrere durant la processó. Clar, aquests inquisidors odien qualsevol cosa que faci olor de català, que faci olor d'institucions, del que sigui. I, evidentment, asseverant amb la llengua. Amb la llengua serà un problema gravíssim. Sí, jo en la qüestió de la llengua sí que vull insistir per una qüestió, perquè hi ha hagut una forta polèmica en el sentit de que la Inquisició no ha tingut absolutament res que veure en la decadència de la llengua catalana. Cal dir que, òbviament, la producció literària catalana, fonamentalment des de mitjans del segle XV, donat el fet en part de que hi ha una guerra civil catalana duríssima entre 1462-72 i les seves repercussions posteriors i els precedents anteriors, fa que la major part d'aquesta producció literària catalana es fa en territoris valencians.
Edith Ausiàs March, i podria dir altres, en aquest sentit. Però, i també que el primer llibre imprès es fa a València. I, per tant, hi ha, òbviament, una pressió, diguem-ne, literària important en el País Valencià, més possiblement en aquells moments que en la pròpia Catalunya. Doncs bé, sempre en aquest, diguem-ne, debat historiogràfic hi ha qui, Ricardo García Cárcel concretament, un historiador, diu que la Inquisició no ha tingut res que veure en el tema de la pèrdua del català, de la decadència de la llengua catalana. I, evidentment, la impremta, evidentment, el mercat és més ampli en Castella que no aquí, i el consum, tot això cal no oblidar-ho, en aquest sentit, des del punt de vista d'ell. Però també cal no oblidar el que ha dit en contra d'ell Jordi Ventura Subirats, que ja va morir fa 3-4 anys enrere, i Jordi Ventura Subirats va argumentar que certament la Inquisició és una qüestió que busca problemes religiosos, problemes polítics, però mai qüestions nacionalistes, per entendre'ns, i que per tant la Inquisició no entra directament en la llengua, però si la Inquisició ataca a classes mitges, que són les que poden comprar llibres, etc., la Inquisició normalment no ataca a pagesos, entre altres raons perquè els pagesos normalment són analfabets, entre altres raons perquè els pagesos no tenen problemes de tipus religiosos, per entendre'ns, la Inquisició ataca en ciutats, ataca allà on hi ha problemes religiosos, i la Inquisició agafa aquesta gent i la Inquisició, aquesta gent que és la que pot comprar llibres. D'alguna manera, si no directa, si indirectament, la Inquisició està atacant no una llengua, sinó està atacant els que estan vivint i parlant en aquesta llengua. Més li diré, Jordi Ventura Subirats té documents, trets d'arxius, on es veu com l'inquisidor castellà comença a fer-li preguntes a l'encausat en castellà, que hi ha un intèrpret per al mig, i com l'encausat contesta, si vol, inicialment en català, però quan se dan vueltas a la mancuerda, és a dir, quan entra el problema de, diguem, de la tortura, en un determinat moment aquest català acaba contestant en castellà per arribar més aviat directament al servei de l'inquisidor que l'està torturant. D'alguna forma està marcat com en la impremta els llibres catalans van decaiguent clarament ja entre finals del XV i primeries del segle XVI, i està també detectat en aquests documents com el català, si sap alguna de castellà, intenta aproximar-se el més ràpid possible al torturador, perquè si no el torturador va continuar torturant-lo. I passa de l'intèrpret. Això són, si no indirectament, sí que són atacs a la cultura catalana. Li agrade o no al primer dels dos historiadors que he esmentat. Després també hi ha una qüestió molt important, que és que és just el moment d'això, de la impremta i dels primers llibres impresos. I, per exemple, el llibre més llegit, tradicionalment, a tot el món cristià ha sigut la Bíblia. Per tant, la traducció de la Bíblia sempre ha jugat un paper importantíssim. I, per exemple, en el cas d'Alemanya, la traducció de la Bíblia de Luter doncs, jugarà un paper fonamental a l'hora de conformar l'alemany modern, l'alemany escrit com a llengua comuna de tots els pobles, de tot el poble alemany o de tots els pobles d'Alemanya. En el cas de Catalunya va haver-hi una traducció de la Bíblia al català. I aquesta traducció de la Bíblia al català, que hauria estat llegida per milers i milers i milers de persones i que hauria ajudat a conformar doncs, una llengua literària de prestigi, etc., va ser cremada, tot ella, sense excepció. No va sobreviure ni un sol llibre per la Inquisició. És a dir, que la Inquisició va fer un mal terrible a la conformació d'una llengua literària moderna i sòlida, diguem. Me permet. Sí, tant. És la traduïda per Bonifaci Ferrer, germà de Sant Vicent Ferrer. Per si faltava algun punt més. Clar. Seguim avançant amb la Inquisició. Ja ho he comentat lleugerament, però voldria aprofundir una mica més en els mètodes d'investigació de la Inquisició. El doctor Balenguer comentava. La tortura és sistemàtica? O sigui, sistemàticament algú se l'interrogava torturant-lo o només eren casos molt, sempre ha de ser més que excepcional, però en casos molt específics que la Inquisició torturava? Com anava la cosa?
No, en general la Inquisició torturava. Sistemàticament. Havien 3 dies previs, clar, ho podia fer una confessió de que era conversa, etc., i aleshores el penalitzaven, però normalment, si els 3 dies, normalment estava en silenci i al tercer dia començava la tortura. A més, la tortura només se podia aplicar una vegada. Mentira, perquè se podia suspendre. I aleshores havia fins i tot un metge que mirava si se podia arribar a la tortura més enllà o no, per si acas al reu li posava alguna cosa, i aleshores l'inquisidor suspenia la tortura, però no la unitat de la tortura. És a dir, la tortura podia estar dies. Això era la trampa de que la tortura era única, una vegada només. No, se suspenia. Per tant, podia ser moltes vegades. I la tortura, òbviament, no només era això, sinó que, d'alguna forma, en el cas de la tortura, havia models de com fer-ho perquè, d'alguna manera, s'entrés ben bé el torturat del que anava a patir. I hi ha models de com aplicar-la. Llibres d'instrucció de com torturar, perquè els torturadors doncs, sàpiguen quines possibilitats tenen de fer mal, no? I a més, els humans quan es posen a fer mal són capaços d'imaginar moltes coses terribles. Si em permet, li puc llegir una cosa d'aquest tipus, ¿no? Y las vueltas que se dan a la mancuerda a los brazos no se han de dar una tras otra a prisa, sino que pase de una a otra tiempo de consideración, porque ansí se va metiendo la cuerda y labrando enfriándose y hace efecto. Y si se dan a prisa, no se sienten y vencen este tormento. Y asimismo ha de ser en el tormento del potro, que de un garrote a otro ha de pasar tiempo, y el tormento de la carrucha se ha de dar muy poco a poco, porque si se levantan la carrucha de presto, pasan aquel dolor de repente y después no lo sienten. I està escrit en castellà, a més. Sí. A Santillana del Mar hi ha un museu que s'anomena de la Inquisició i la Tortura, que passa que hi ha aparells d'època molt diferent i de molt diversos casos, però realment és esfraïdor. Fins i tot màquines per trencar ungles, allò que per màquines, allò molt sistemàtiques, la qual cosa ja revela el que... A més, clar, la Inquisició volia crear un clima de terror. No m'estranya amb això. I feia tot el possible perquè tot això fos públic i perquè es conegués, i per tant les processons dels penitenciats eren esgarrifoses, amb desenes o dotzenes, a vegades moltes dotzenes de persones vestides de blanc, encaputxats pel carrer, de genolls, havent de fer la processó, cridant misericòrdia de Déu. La gent normal quedava esgarrifadíssima, inclosos bisbes, canonges, teòlegs que presentaven protestes, informes, queixant-se, dient que això era, que era horrorós i per tant era un model de terror públic expressament buscat. Curiosament, les tortures no eren la pena. O sigui, aviam, és que això, clar, ara, les tortures eren la pena, eren castigats, diguéssim, pels seus presumptes delictes, amb la pena... No, les tortures era el mètode per saber teòricament que havien comès aquells presumptes delictes. Quines eren les penes? Les penes, home, perquè aquesta ara ja és l'altra, no? Sí, podia haver-hi pena de presó perpètua, pena de presó temporal, podia haver-hi pena de relaxació, és a dir, pena de ser cremat en vida, clar, viu, et agafen viu, et lliguen a un pal i et cremen. Ser cremat amb efígie, si no et podien trobar, si tu et havies fugat, etc. Ets tan dolent d'haver-te fugat. Exacte, llavors et cremaven amb efígie, amb estàtua, o fins i tot això, cremar els ossos d'una morta, no? Que el que li va passar a Lluís Vives amb sa mare, diguem-ne, no és estrany que Lluís Vives no volgués tornar mai als territoris hispànics, diguem-ne, i que es fugués i que estés exiliat, cosa que els inquisidors utilitzaven per demostrar, veus com que s'ha fugat, demostra que és culpable, i per això hem fet bé de cremar a la seva mare ja morta. Per això, no és estrany, doncs, que quan l'emperador Carles V un dia convidi o intenti convidar Erasme de Rotterdam aquí, aquest contesti, no em plaquet Hispània, no m'agrada Hispània, és que és normal, no? És el mateix que li passa a Lluís Vives, també, que mai tornà a Hispània i que sempre s'ha dit que Lluís Vives gairebé no va dir moltes coses i va ser molt prudent. No és cert. Angelina García ha trobat cartes de Lluís Vives que estan actuant contra, acusant a la tortura, acusant a la Inquisició amb paraules tan clares com aquestes, de Lluís Vives. Avui la cleresia té la seva jurisdicció, el seu procediment,
les seves fórmules acusatòries, els seus testimonis, els seus jutges, la seva policia, les seves presons, els seus bogins, la seva espasa i el seu foc. I aquesta eclesia és el sacerdoci de Crist. En Pons Robert va ser acusat d'heretgia davant del Sant Ofici a finals del segle XV. Dins de tot va tenir sort, encara que la pena que li van imposar se li fes molt costa amunt. És vostè, Pons Robert? Sí, mossèn, el mateix. I em diu que aquesta carta recull les penitències que com a heretge li han imposat? Deixi'm llegir-la. Sí, para, aquí la té. Hemos reconciliado al portador de estas cartas, Ponce Robert, que por la gracia de Dios ha abandonado la secta de los herejes, y le hemos ordenado que se deje conducir durante 3 domingos consecutivos, despojado de sus vestidos, por un sacerdote que le golpeará con varas desde la puerta de la ciudad hasta la iglesia. Caram! Le imponemos igualmente como penitencia que no coma carne, ni huevos, ni queso, ni ningún otro alimento procedente del reino animal, y esto durante toda su vida, excepto el día de Pascua, de Pentecostés, la natividad de nuestro Señor. Que haga 3 cuaresmas al año sin comer pescado durante todo ese tiempo, que ayune 3 días por semana durante el resto de su vida. Ui, mare de Déu! Que lleve un hábito religioso tanto por la forma como por el color, con 2 pequeñas cruces cosidas a cada lado del pecho. Que oiga misa todos los días, que recite exactamente el oficio del día y de la noche, y el Pater 7 veces durante el día, 10 por la noche y 20 a medianoche. Sense menjar i vinga a pregar. Que viva castamente y que exhiba la presente carta una vez por mes al párroco del lugar, al que ordenamos que le considere como perjuro, hereje y excomulgado, y que sea alejado de la sociedad de los fieles, si no cumple lo aquí ordenado. Bé, el de sempre. Està disposat a complir amb aquesta penitència? I tant, pater, quin remei. Com? Vull dir, fidelment. Els conversos només van ser el primer pas, perquè m'imagino que ja posats a fer, la Inquisició devia començar a trobar enemics per tot arreu. Sí, els conversos van ser el primer pas i una vegada aquests gairebé bastant eliminats, sobretot allí on havien mudèjals, que eren les minories islàmiques que havien quedat sota control del territori cristià, però no convertits encara en el que serien després moriscos, cristianos nuevos, en aquí sí, cristians nous. O sigui, els conversos i moriscos serien paral·lels, un pel judaïsme i uns altres, més o menys. Això la Inquisició va centrar-se, òbviament, en els moriscos. En Aragó, que n'hi havia, a València, que havia sobre un 30-40% de la població valenciana, era morisca. A Catalunya menys, perquè estaven en el delta de Tortosa, però també la Inquisició va centrar-se sobre això. I, òbviament, la Inquisició se va centrar sobre allò que provenia del centre d'Europa, és a dir, del luteranisme, de les possibilitats d'infiltrar-se el luteranisme en les nostres terres. I amb això la Inquisició va ser tremendament contundent i, diguem-ne, molt positiva, molt pragmàtica. Va ser tan pragmàtica que avui en dia hi ha cristians del nostre país que estan dient, gràcies a la Inquisició, miri la paraula, gràcies a la Inquisició, a Espanya no va haver-hi guerres de religió com a França. I per tant, si les guerres de religió com a França, que van ser guerres civils, van ser 20.000 o 30.000 morts, la Inquisició provocà potser 7 o 8.000 morts en tota la seva història. Això és una bajanada immensa, perquè el problema de la Inquisició ja no és, finalment, per mi, quants mata o quants no mata, sinó si mata l'esperit de la llibertat, de la manifestació lliure de l'home. I des d'aquest punt de vista, a Hispània, ja no només a la Corona d'Aragó, sinó a Castella, no tenim novatores importants. Novatores són els científics que creen la ciència moderna, que Galileo Galilei encara se va salvar com se va salvar, perquè la Inquisició romana caigué sobre ell, per dir que la Terra donava volta al voltant del Sol. I sin embargo, Galileo Galilei, malgrat... Y sin embargo se mueve, va dir Galileo Galilei. Encara no va passar, però aquí, a mitjans del segle XVIII, encara havia gent que no podia dir això. I senzillament, i vull acabar amb això, senzillament perquè el primado de Toledo, Bartolomé Carranza, en el moment de la mort de Carles V, estic parlant del 20 de setembre de 1558, Carles, que estava amb l'angoixa de si se salvava o no la seva ànima,
el primat de Toledo va dir, sí, segur que esteu salvat. Això, per un frare que estava injuste, va ser interpretat com que el primat de Toledo era un calvinista. És a dir, era un senyor que assegurava ja d'entrada la salvació als calvinistes. I el primat de Toledo, Bartolomé Carranza, que no tenia res d'això, va ser condenat i encara Roma el salva, però va estar més de 20 anys sota la fèrula de la Inquisició del seu enemic personal, Fernando de Valdés, i del que se deia amic personal, però que després no li va donar tal amistat, Felip II. Caram, o sigui, fins i tot el primat podria arribar a ser condemnat. L'arribada de Carles no va representar, perquè quan va morir Ferran, imagino que la gent devia pensar, home, aquest nou que arriba, que a més arriba aquest emperador, bueno, que no era emperador en aquell moment, però que arriba d'allà dalt, que és això mig flamenc, i segur que això s'acaba, la Inquisició s'acaba i ja està, molt malson. I mig flamenc, i a més, admirador d'Erasme de Rotterdam i de tota aquesta colla de gent, i els seus mestres i alguns dels seus amics eren gent molt oberta per l'època, però el contacte allò amb els territoris hispànics i el contacte amb la corona de Castella en particular doncs va fer que defensés la Inquisició es va mantenir com un instrument de terror públic, perseguint conversos, perseguint luterans, calvinistes, etc., o suposats luterans i calvinistes, fins i tot amb expressions com aquesta. Si tu tenies mala sort de dir, no, ja fa temps que no menjo embotits, literalment així, podies tindre un problema gravíssim, perquè potser volia dir que eres jueu o que eres morisco o que eres alguna cosa per l'estil, i s'utilitzaven aquest tipus d'arguments. És que jo fa temps que en aquest no veig que mengi un tros de porc. I, per tant, imagineu el règim de terror. Evidentment, després, en el regnat de Felip II, doncs aquesta política de terror es mantindrà i tindrà un efecte. S'utilitzarà la Inquisició, la monarquia utilitzarà la Inquisició com a punta de llança en contra de les institucions catalanes molt sovint. És que només volia dir una cosa, que quede ben clar que l'encausat per la Inquisició no sabia mai qui l'acusava. I per tant tampoc tenia realment una defensa en la Inquisició, perquè tenir un defensor de la pròpia Inquisició, com jo vaig oir fa un mes i pico, això era com quan se fa un consell de guerra i té un defensor del propi exèrcit del consell de guerra. No havia tal defensa per part de l'encausat. I l'encausat, a més, no sabia qui l'havia acusat. Per tant, la Inquisició, tal com estava, era senzillament una acusació que portava un objectiu final, la condena de l'acusat. Doctor Belenguer, no tenim més temps, li agraïm moltíssim que hagi vingut a explicar-nos aquest tema esfereïdor, però apassionant al mateix temps de la Inquisició moderna, almenys la Inquisició sota Ferran II, perquè hem comentat sota Felip I, Felip II, que Déu-n'hi-do també. Moltíssimes gràcies, doctor Belenguer. Doctor Junqueras, és el que s'ha oblidat una Inquisició moderna, els tribunals d'oposicions. També. Això, pràcticament, no? És un règim de terror. Sí. Vostè ha passat per tortura, també, o ha fet de torturador allò a la universitat? Torturador encara no he tingut ocasió, però el dia que tingui ocasió ho fruiré especialment, diguem, sí, clar, perquè acabem tots una mica corromputs. Sí, la universitat ja ho té, això. Doctor Junqueras, l'esperem aquí. Moltíssimes gràcies. Això és En Guàrdia. En Guàrdia. En Guàrdia, una producció de Mercuri dirigida i realitzada per Enric Alpena. Guió, Jaume Grau. Producció, Pilar Ratkin. Assessoria històrica, Oriol Junqueras. Muntatge musical, Jordi Sánchez.